Hola a tothom, soc la Saracen Al-Masib, il·lustradora, acompanyant d'educació progressiva, doula i mare de 3 fills. Sacema és el meu nom com a il·lustradora. Estic aquí al meu menjador per mostrar-vos una petita finestra del que és el meu projecte Muses. La col·lecció Muses és la connexió amb un munt d'eines que esperen ser utilitzades si connectem d'alguna manera amb el nostre interior. Un concepte que tothom té al seu abast. També és una expressió de la meva manera personal de dibuixar amb senzillesa i optimisme. Crec fermament que cada traç de llapis és una meravellosa expressió d'espontaneïtat. Viure la vida aquí i ara és la capacitat més gloriosa de la història que podem experimentar. Una obra que em defineix especialment perquè no m'agrada ser l'única veu. La cooperació i la diversitat formen part de la meva manera de veure el món. La col·lecció Muses és un projecte que va néixer el 2015 amb Muses de l'Educació Viva, fruit de la meva experiència amb el món de l'educació lliure. Això em va permetre creure en mi mateixa, prou com per atrevir-me a treure la primera edició manual del primer llibre. Vull destacar que, gràcies al contacte amb aquesta visió més àmplia de la vida, em va commoure profundament i em va donar moltes eines noves i tot un món per redescobrir. El 2016 vaig realitzar una campanya de micromecenatge i amb col·laboracions tan valuoses com les vostres vaig obtenir el finançament suficient per treure el segon llibre, Muses de la maternitat empoderada. Després d'això, en ser un projecte autogestionat per mi mateixa, tenir 3 infants i treure una nova carrera com a docent, la flama es va apagar un xic. La intenció de seguir-la, per això, va seguir latent. I ara, just en aquest moment estrany en què ens reinventem una mica cada dia i que em recorda tant a l'etapa adolescent, torno a apostar per l'art, per donar força als altres i guanyar força jo mateixa. No creieu que l'adolescència s'hauria de poder viure sense moltes limitacions? Amb el mateix grau de responsabilitat que de llibertat? És a dir, poder portar una vida més d'acord amb allò que el cos et demana en aquells moments. En ritmes, en silencis, en espais per experimentar el que ens falta. Em sembla una etapa tan preciosa. La majoria de nosaltres penso que no l'hem viscut amb incondicionalitat per part dels nostres adults referents. Va ser molt sanador trobar finalment el que ja pensava que encara no s'havia inventat. A partir d'entrar en contacte amb l'escola Summerhill l'any passat i de les experiències que ja havia atresorat com a mare, acompanyant i coordinadora de projectes d'educació lliure, viva o progressiva, o com se li vulgui dir, va sortir el nou llibre de Muses. Una altra obra en la qual intentaré expressar algunes crítiques constructives, sí, però sobretot com respectar aquella adolescència que tots portem dins. Igual que amb la resta de títols de la col·lecció, vull arribar al cor i a la consciència de totes les persones que es posin en contacte amb el llibre Muses de l'adolescència respectada. Som-hi! Us demano que col·laboreu amb aquest projecte seleccionant la vostra recompensa preferida. Després de la campanya podreu agafar el llibre en l'idioma que necessiteu. Si teniu cap dubte, després de veure aquest vídeo promocional, teniu informació més extensa a la descripció de la campanya de Berkami.
I també podeu contactar-me directament a través de les xarxes o preguntar-me en els comentaris. Vivim-ho i recorda que la musa és dins teu.